Contentíssim. La CUP aprovarà els pressupostos i el que és millor, me'ls tombarà el Constitucional. Què et sembla, tu? No hauré d'aplicar tots aquests impostos nous. Sí, és que sóc un crac, tu. No m'arrugo mai. Perdona un moment, t'he de deixar. Hola? Hola? Hi ha algú? Hola? Dóna'm això, Eulàlia. Va, fot el camp. Fuig aquí. Va, passa a fora. Què és el segon cop que m'ho fas, això? Malèstia! Però què ha passat? Missió completa. Quina missió? El que vam dir a l'assemblea. Aprovem els pressupostos, però perquè no es confiïn, els fem dos ensurts cada setmana. Ensurts polítics, Eulàlia. Ensurts polítics. Polítics. Esclar. Coses com a insinuar que al final no votarem els pressupostos o estripar les interlocutòries dels jutges o embolicar-nos amb els del banc expropiat o criticar qualsevol cosa que facin els Mossos o demanar un homenatge a Fidel Castro. Va, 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 ja m'ha quedat clar. L'únic és que... Ara què faig amb això? Però què fas? Perdoneu, perdoneu. Em pensava que éreu les rimades. És que els dos pactem coses. Però perquè ella no es confiï, alguna vegada li faig un susto. Doncs és una broma de molt mal gust. Feixista! Home! Voleu parar de fer soroll? Hòstia! Hòstia!